Vale, falten molts pocs segons perquè comenci l'esdeveniment del Fortnite. Algo passarà amb el Doom. Hi ha unes balizes que estan apuntant a la torre i, bueno, ara estic allí. És una partida normal. O sigui, ens estem matant uns als altres, però me les apanya per amagar-me allí en un arbust i estic a l'espera a veure què passa quan s'acabi el compte enrere, que queda molt poquet. O sigui, està a punt, a punt, a punt. A veure, som-hi. Estan a punt d'iniciar l'esdeveniment. Cuenta atrás en 5, 4, 3, 2... ¡A por él! ¿Cómo puede seguir en pie? ¿Quiero enfrentarse a mí? És molt gran, el tio. Torna l'energia. Ara. Me baixo aquí, marmo, i anem a fotre-li tiros al Doom. Hombre. Va, mira, saps què farem? Ficaré dins del cotxe. Sense bales. Cunyón. Bueno, ara només he de sobreviure i a l'espera de que algú el mati, no? Foto dins del cotxe. No tinc bales. Dispara-me, tio. Dispareu al puto Doom que està allí.
A ver, a ver. Mira, vales. Todo es per mi. Puta madre, va. Madre mía, tío. ¿Cuánta vida té el pavo, qué? Sí que li va baixant la vida, però molt poc a poc. Jo no entenc. Arribarà, s'acabarà la tempesta encara. Aquí, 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 aquí. Tempesta. Yo voy a dejar posarme a salvo y después, ¿eh? Está aquí un otro como el puto Freezer, ¿eh? Només queden 10, però com mato el puto xalat aquest si no... que aquí em maten molt! Uuuuh! No! Per què l'he disparat? Hola, tío, ¿y cómo el maté al Doom? Vale, sé que aquí ya... sé que aquí ya un... buen armamento. Mira. Let's go. La idea és arribar allí i matar el malparit aquest. El bo és que no et fan mal a tu mentre estàs a la zona del Doom. Ens curem. Ok. Pot ser que el bitxo aquest tingui només una vida i s'estigui sumant el mal que li hem fet a la partida anterior i a la partida d'aquesta. Va, que ho estem aconseguint.
Ay, que vea por mí, que vea por mí. No vea por mí. La munición llegará en breve. Vale, algo de munición, sisplau. Ah, pero algo de munición. Aquí. Va, va, que l'hem matat. Que ens matem entre nosaltres, però som amics. Joder. Joder, tio. Bueno, però hem vist l'esdeveniment. O no? A veure, observar. Sí, sí, ara s'estan matant aquí a... No hi ha el Doom, eh? No hi ha el Doctor Doom. Ha funcionat, tu. Per què tinc aquest personatge random en lloc del que jo tenia? Tampoc no hi ha la... Com es diu? La... La màscara del Doom que havia quedat aquí tirada. Bé, doncs ja està. Tanco, perquè ja he fet el que volia fer. Molt bé, doncs això ha estat l'esdeveniment. No ha sigut res d'altre món, però bueno, ha sigut interessant això de lluitar entre tots. I que els disparos atreguessin només 5 punts de vida. Que és pràcticament res. Els disparos de la gent mentre estessis a l'arena del jefe, no? Que no et fessin mal, així t'obligaven a cooperar, no a competir. Ha estat bé. Doncs res, penya. Fins aquí el vídeo i ens veiem un altre dia. Que vagi bé. Adéu, adéu.